Són imatges d'avui matí des de Formentera. Una jornada que ha començat amb precipitacions, un cel ben carregat de núvols i pluges en conjunt febles, però de caràcter general, sobretot afectant a l'oest de l'arxipèlag i precisament aquí a les Pitiüses. A l'entorn de Formentera, Sant Francesc, la Savina s'han superat els 10 litres per metre quadrat i la temperatura màxima avui clarament més baixa que la d'ahir, i arribàvem a tocar els 20 graus. Ara mateix el termòmetre queda al voltant dels 15 i els 16. Esperant que les precipitacions d'avui matí no siguin les darreres i a partir d'avui vespre es puguin tornar a reactivar. En el cas de Menorca, la precipitació sí que ha esquivat a l'illa. Han tingut un ambient bastant carregat de núvols. Avui matí s'han obert algunes clarianes. De fet, ara mateix poden veure algunes ullades de sol, però, en canvi, a la costa de Llevant sí que tenim la mà més alterada. Hem arribat a superar els 3 metres d'onatge. A la costa de Ponent, a l'entorn de Ciutadella, sí que s'ha registrat al voltant d'un litre per metre quadrat, però, de moment, molt poca de precipitació. Veurem si la pluja de demà pot arribar també en aquest sector de les illes. Bon dia, una jornada marcada, com dèiem, per aquesta inestabilitat. A la part capdavantera, d'aquest sol d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, han tingut algunes precipitacions. Es van començar a activar ja la nit passada i ha estat avui matí quan han plogut amb una miqueta més d'intensitat, sobretot, com dèiem, a l'entorn de les Pitiüses, no tant a la resta de les illes. Podem veure precisament les imatges del Meteosat, on observem aquesta franja de núvols que separa l'aire més fred, aquesta descàrrega polar cap a l'interior de la península Ibèrica, també a l'Atlàntic. Podem veure aquests núvols granulats que ens indiquen la presència de tot aquest aire fred. I aquí, a la Mediterrània Occidental, una franja de precipitacions que bona part d'ella ha quedat dins la mar Balear i no ha tocat terra. Sí que ho ha fet, com dèiem, a l'entorn d'Eivissa i Formentera i també van des del Ponent de Mallorca. Però a Menorca, fixeu-vos com fins i tot s'obrin algunes clarianes. Ara bé, aquesta pluja ha vengut també acompanyada de tota aquesta pols en suspensió. Podem veure el cel una miqueta més tard, molt precisament a l'est d'aquest front, i això ens indica que la pluja ha vengut en terra roja. Veiem precisament les imatges del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia amb aquesta precipitació que avançava des del sud-oest cap al nord-est, amb reflectivitats en general bastant baixes. Les quantitats són discretes, sobretot de bona part de l'interior, llevant i migjorn de Mallorca i també a Menorca, on la pluja ha estat molt testimonial. En canvi, a Eivissa i Formentera, ara mateix encara tenim algunes precipitacions. Avui cap vespre podrien tenir alguna treva, però pensam que el gruix de la pluja podria arribar aquesta nit i amb vistes a demà matí amb intensitat precisament en aquelles bandes on avui també ha plogut. Repassam els registres de precipitació que han tingut fins a les hores, fins a les 2:30, precipitació conjunta també amb la d'ahir vespre, i mirau aquests registres de fins a 11 litres per metre quadrat a la Savina, 10 a Sant Francesc, a Eivissa aquests 16 litres, 12 a Sant Mateu, a Sant Carles també, a Sant Joan, per tant, una precipitació ben arribada a l'entorn de les Pitiüses, a Mallorca un contrast bastant significatiu entre la banda del Ponent i el Llevant de l'illa, mirau aquests 20 litres per metre quadrat de Sant Elm, 16 en Escat d'Allà o 14 a Banyabufar, també a l'Universitat aquests 9 litres per metre quadrat, en canvi, per exemple, a Manacor o a Artà entre 1 i 2 litres. A Menorca ni tan sols ho han simbolitzat, perquè, com dèiem, tan sols només ha plogut 1 litre per metre quadrat a l'entorn de Ciutadella, a la banda de Llevant no hi ha plogut. L'altre contrast, les temperatures respecte a les d'ahir. Les diurnes ara mateix queden per davall d'aquests 20 graus a multitud d'observatoris. A l'interior de Mallorca hi arribem a tocar els 23-24 graus, fins i tot els 25 cap a Salbufera. Avui tenim aquests registres de 17 graus a les 2:30. Veurem si acaba per pujar qualque grau més el termòmetre aquestes pròximes hores. Han tocat els 20 a Manacor, també a la zona de Campos. A Menorca la temperatura una miqueta més elevada, amb vi també més clarianes, aquests 19 graus de Mahó, els 21 de Cala Galdana, i a les Pitiüses aquests registres també per davall dels 20 graus que tocàrem ahir, en 15 a Sant Joan de Labritja, 16 a Eivissa o 16 a Sant Francesc, una temperatura que no experimentarà gaires canvis tampoc amb vistes a demà. Repassam ara les fotografies que ens heu enviat el correu electrònic i començant precisament amb aquest cel ben carregat de núvols des dels Tossals Verds. Mireu aquesta fantàstica panoràmica també amb alguns núvols baixos, molt de núvols de base alta, d'aquests núvols mitjans i alts, des de Sorta. La situació marítima al nord de les illes sí que la banda del Llevant de Menorca és una miqueta més alterada. A la resta podem parlar d'una certa tranquil·litat en qualque redol de maror i fins i tot algunes àrees de forta maror. Mireu aquí dins la badia de Palma des de Ciutat Jardí. Això sí, amb un cel ben tapat, com dèiem, de núvols durant el dia d'avui. Imatge de Ciutadella d'aquest cel amenaçador, però de poca precipitació, i en tota aquesta pols en suspensió que acompanya la precipitació i, per tant, que ve acompanyada d'aquesta terra roja. Acabem amb unes imatges del dia d'avui des del sector de la Serra Tramuntana, veiem l'embassament de Cúber i ara des de Sóller.
Comprovam en directe quina és la situació ara mateix. Ho feim des de Cala Torret, al llevant de Menorca. Aquí podem veure un cel una miqueta més clar, tot i així enterbolit, perquè tenim aquesta densitat, aquesta concentració d'aerosols, de pols en suspensió, amb una temperatura de 20 graus i una humitat al voltant del 71%, amb el vent de component nord, que en general bufa fluix. Veiem la previsió, com dèiem, a través del mapa isobari, perquè a curt termini hem de parlar encara d'aquesta inestabilitat. Mantendrem aquest aire fred a les capes altes de l'atmosfera. Sembla que es voldria ja una miqueta, entre 18 i 22 graus negatius, i es podrien reactivar les precipitacions, com dèiem, avui vespre i amb vistes a demà matí, puntualment, amb més intensitat, fins i tot no es descarta qualque tempesta, i no farà net del tot per dimarts, perquè continuarem encara amb aquest aire fred i, per tant, podrien créixer alguns zigzags de desenvolupament vertical i veure alguns rosats a punts de l'interior de cada una de les illes. Amb vistes a dimecres tindrem una treva, sobretot durant el matí, amb més estones de sol a Mallorca i a Menorca, però, posteriorment, de la mà d'aquesta nova i irrupció, sembla que arribarien més núvols, començant per Eivissa i Formentera, avançant cap a la resta, i al vespre, de dimecres a dijous, podrien tenir algunes precipitacions, fixeu-vos com s'aïlla també aquest embossament d'aire fred cap al nord-oest de la península Ibèrica. De moment, per avui, cap vespre, hem de parlar encara d'aquest ambient carregat a bona part de les illes, sobretot a les Pitiuses, on encara es podrien mantenir aquestes precipitacions, tot i així pensàvem que en alguns moments del cap vespre podria afluixar, amb una situació marítima marcada per algunes àrees de maror i el vent en conjunt fluix bufant de component est. A Mallorca encara també podrien tenir alguns ruixats, en general, com dèiem, febles, acompanyats d'aquesta terra roja, principalment a punts del ponent. De fet, a bandes del migjorn i llevant es podrien també obrir algunes clarianes, tal com passarà a l'entorn de Menorca. Allà no esperant precipitacions, al manco no fins a entrada la nit, amb la mà una miqueta més alterada, sobretot al nord-est de l'illa. Les temperatures avui vespre no esperant que variïn gaire, perquè encara mantindrem aquest cel bastant encarregat, per tant, un ambient suau en termòmetres, novament per damunt dels 13 i els 14 graus a molts observatoris. La previsió per demà, per començar la setmana, doncs bé, encara amb aquesta inestabilitat. Atenció avui vespre i amb vistes a demà matí, perquè podrien tenir alguns ruixats de major intensitat, més moderats, sobretot aquí a les Pitiuses. Fins i tot no es descarta qualque tempesta. Al cap vespre sí que s'obririen algunes clarianes, però durant el matí un ambient molt més tapat. Temperatures també que quedarien entre els 17 i 18 graus de màxima, per tant, semblants a les d'avui, qualque grau més alta per aventura si acaba per obrir-se una miqueta el cel, amb aquest vent variable i en la situació marítima també marcada per algunes àrees de maror. A Mallorca, la situació semblant. Doncs bé, possibilitat de qualque ruixat, preferentment durant la primera meitat del dia. Podria ploure tot arreu, però no esperant pluja general durant bona part de la jornada. I, com dèiem, podria fins i tot venir acompanyada de qualque tempesta, preferentment a la zona oest de les illes. A la resta, a l'hora baixa, també anirien obrint-se aquestes estones de sol, aquestes clarianes, i amb una temperatura, novament, entre els 18 i els 20 graus, mentre que les mínimes tornarien a situar-se per damunt dels 10. Tot això, amb un vent també variable, bufaria de component nord al nord de l'illa, una miqueta més aponentat cap a la resta de l'arxipèlag, amb algunes àrees de maror. A Menorca, també és possible qualque ruixat, sobretot durant la primera meitat del dia i avui vespre, però pensant que veurem més clarianes i la precipitació novament quedaria una miqueta al marge en aquest sector de l'arxipèlag. Tot això amb unes màximes de 17 a 19 graus i amb aquest vent allevantat en qualque cop moderat, per tant, la mà una miqueta més alterada al llevant de l'illa. No faria net, com comentàvem, durant la setmana. Serà una setmana bastant variable, de primavera, en definitiva, en creixement d'alguns iguals en vistes de dimarts, amb possibilitat també de qualque ruixat, principalment a l'interior de Mallorca i de Menorca, amb unes temperatures que no variarien gaire, pujarien en vistes de dimecres, com dèiem, amb més estones de sol, però al cap vespre arribarien aquests iguals que la nit de dimecres a dijous, pensant que ens deixarien algunes precipitacions i que encara podrien romandre a primera hora del matí, sobretot al nord de l'arxipèlag, amb una nova davallada dels termòmetres. Per tant, queden una sèrie d'hores marcades per aquesta inestabilitat, ambient gris i amb possibilitat de precipitacions. Aquí deixem que passeu un bon cap vespre.